Tema 1 de literatura, el modernisme. Apartat primer, introducció. El modernisme és un moviment cultural occidental que es manifesta en totes les arts i està vinculat a les transformacions de la industrialització. A la península va néixer en el si d'un entorn convuls després de la pèrdua definitiva de les últimes colònies espanyoles l'any 1898, el desenvolupament de les reivindicacions revolucionàries obreres i una arrelada crisi econòmica que va accentuar el malestar de la societat en general. A Catalunya, el moviment es va iniciar l'any 1892, amb la celebració de la primera festa modernista de Santiago Rusiñol al Cau Ferrat de Sitges, i va finalitzar entre l'any 1906 amb l'aparició del noucentisme, nou moviment literari, i el 1911 amb la mort de Joan Maragall. Així, es va iniciar la figura del modernista, joves intel·lectuals que compartien una insatisfacció enfront la realitat que els envoltava, una voluntat de renovació del país i una preocupació per la sistematització de la llengua catalana, que es manifestava en una vocació i dedicació plena per l'art i una vida marginal i bohèmia. Però no tots practicaven la bohèmia de la mateixa forma. La bohèmia daurada era la dels artistes que pertanyien als sectors socials més afavorits, com n'era el cas de Santiago Rusiñol. I la negra era la que vivien aquells que no disposaven de recursos econòmics familiars, com n'és el cas de Joan Puig i Ferrater. Aquests intel·lectuals s'agrupaven al voltant de la revista L'Avenç i en tertúlies com la del bar dels Quatre Gats. Les principals influències del modernisme català van ser el simbolisme en l'ús dels símbols, el parnassianisme en l'art per l'art, el vitalisme de Nietzsche, el decadentisme en l'enfrontament de l'artista amb la societat i la creació de paradisos per refugiar-se, i el prerafaelitisme en el culte de la bellesa i el referent a l'edat mitjana. El modernisme català passà per dues etapes. La primera va des de la primera festa modernista el 1892 fins l'aparició de la revista Joventut l'any 1900. L'objectiu d'aquesta etapa era renovar la cultura catalana i acostar-se a Europa. Especialment, en aquesta primera etapa, el modernisme va presentar dues posicions. Una, el regeneracionisme, on l'intel·lectual volia regenerar la societat mitjançant l'art, i l'altra, l'esteticisme, on l'intel·lectual cercava elevació en la bellesa artística. És una etapa de formació més agressiva que la següent, on els modernistes volen posar-se al dia i acostar-se a la literatura que s'està fent a Europa. La segona i última etapa va des de l'aparició de Joventut fins a la mort de Maragall l'any 1911 i se la coneix com l'etapa de plenitud, perquè el moviment va començar a gaudir d'un cert reconeixement i prestigi en la societat catalana. Apartat segon. Poesia modernista, Joan Maragall. En la poesia modernista es diferencien dues corrents, una de caràcter espontaneista, caracteritzada per la seva autenticitat, la forta influència del vitalisme nietzscheà, i tractar temàtiques relacionades amb la natura, la societat i el civisme, i la participació del poeta com a líder intel·lectual. L'altra, influïda pels nous corrents, que cercava principalment la renovació del llenguatge poètic, l'artifici i el rigor formal. En el gènere de la poesia destaca especialment la figura de Joan Maragall, qui va complir a la perfecció l'objectiu d'obrir la literatura a l'actualitat europea. Maragall va néixer en el si d'una família burgesa i va rebutjar continuar amb el negoci familiar. Ell s'adscriu a la poesia de caràcter espontaneista. En la seva teoria de la paraula viva, propugnava una relació estreta entre els sentiments i la naturalesa i defensava que el poeta, un ésser inspirat per les muses, havia d'escriure en el moment espontani d'inspiració, que apareixia dictat per una veu interior. Ell considerava el poeta com un ésser elegit. Encara que Maragall és l'autor d'alguns dels poemes clàssics de la literatura catalana, com La vaca cega, O d'Espanya o O de Barcelona, entre altres, la seva obra poètica és relativament breu i comprèn 5 llibres: Poesies, Visions and cants, Les disperses, Enllà i Seqüències. Apartat tercer. Teatre modernista, Santiago Rusiñol. El teatre era el gènere literari preferit per excel·lència, ja que combinava en un sol gènere totes les arts. Existien dos models de teatre. Per un costat, el teatre d'idees, característic per les seves obres crítiques amb una voluntat regeneradora. I per l'altre costat, el teatre simbolista, amb una clara voluntat estètica. En el teatre destaca la figura de Santiago Rusiñol. Pertany al corrent del teatre simbolista. Rusiñol nasqué en el si d'una família de l'alta burgesia catalana i conreà la pintura, l'escultura i l'escriptura, encarnant la figura de l'artista total i sent un clar exemple de la bohèmia daurada.
Fou un dels principals precursors del modernisme a Catalunya, a més de ser l'organitzador de les festes modernistes de Sitges. Va deixar l'empresa familiar per dedicar-se totalment a l'art i va destacar en la pintura i la literatura, sobretot amb una clara preferència pel gènere del teatre, que concebia com una mostra d'art total. La seva producció teatral reuneix obres com Cigales i formigues, L'alegria que passa o L'héroe. Però la seva obra més coneguda és L'auca del senyor Esteve, que presenta, mitjançant diferents personatges, l'enfrontament entre l'artista i la societat. Apartat quart. Novel·la modernista. Víctor Català. El gènere novel·lístic estava passant per un període de decadència, degut a que la novel·la, que fins a llavors seguia els esquemes realistes, havia estat molt qüestionada. Les obres modernistes plantejaran la lluita d'un individu contra la societat a través de l'expressió d'una realitat que va més enllà que els sentits. En aquest gènere destaca la figura de Caterina Albert. Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert i Paradís, fou una escriptora modernista filla d'una família rural. Es va donar a conèixer en els Jocs Florals d'Olot, on es va premiar el seu monòleg La infanticida, però en adonar-se'n el jurat qui era l'escriptor, es va causar un gran escàndol pel fet que no estava ben vist que una dona tractés temàtiques tan violentes. Així, amb la finalitat de poder escriure lliurement, va rescatar d'un personatge d'una novel·la seua inacabada el nom de Víctor Català, pseudònim pel qual se la coneix. La seva obra es recull en 2 períodes. El seu primer i més productiu període fou amb les obres Solitud, Ombrívoles i Caires vius, que fins i tot van constituir un gènere propi, el del drama rural. Després de la seva publicació, Caterina Albert va iniciar un llarg període de silenci, fins la seva reaparició amb l'obra Un film 300 metres.